Ter, quan Florentina se'n va anar al poble a cuidar la seva mare, es va casar. Em coneixies abans que em conegués la meva dona. Qui ens ho havia d'haver dit, oi? Quan jugàvem de galeria a galeria, fent voleiar l'Estel. Quan Florentina va tornar al cap de mesos i mesos sense notícies, va trobar el seu promès casat.